La intervenció de la Guàrdia Civil d'ahir a la seu d'Unipost de Terrassa va acabar de nit amb un enfrontament entre els Mossos i els manifestants que barraven el pas cap a l'entrada de l'empresa. Entre Terrassa i Manresa es van confiscar a Unipost més de 45.000 sobres amb notificacions de les meses de l'1 d'octubre. Bon dia. A l'inici d'aquest informatiu us explicarem com va acabar la intervenció de la Guàrdia Civil ahir a Unipost i les conseqüències que pot tenir a Terrassa l'actuació policial d'aquest matí contra el govern català. També parlarem del centre d'acollida de menors de les Fonts, que es va instal·lar al barri a principis de mes de setembre i que sembla que marxarà la setmana que ve. La fundació encarregada de gestionar aquest programa d'acollida de la Generalitat ha posat en marxa aquesta residència en condicions precàries i sense els permisos adequats. El nombre de visitants als museus de Terrassa va créixer aquest estiu un 26% respecte a l'any passat. En total hi van passar més de 20.000 persones, fet que demostra, segons responsables municipals, una consolidació de l'oferta turística de qualitat a Terrassa. La Guàrdia Civil va acabar ja la nit la intervenció a la seu d'Unipost al carrer Cervantes. L'actuació va durar més de 12 hores. Va arribar a primera hora del matí i va marxar de nit amb uns 1.000 manifestants al carrer. Aquesta és la crònica. Operatiu sense precedents aquest dimarts a Terrassa. A les 6 del matí arribaven 6 furgons de la Guàrdia Civil per escorcollar l'empresa de distribució postal Unipost. Buscaven notificacions per formar part de les meses del referèndum i targetes censals. A mig matí ja tenien el material detectat i preparat, però no havia arribat encara el secretari judicial i sense l'ordre no es podien endur res. No va arribar fins a les 5 de la tarda i es va quedar 2 hores en passamuntanyes i amb el cotxe en marxa, a pocs metres, esperant poder entrar a la delegació d'Unipost. I és que a aquella hora ja hi havia unes 200 persones concentrades contra l'actuació de la Guàrdia Civil i en favor de votar, que es negaven a permetre el pas a la comitiva. Es van viure moments de tensió entre els que volien resistir asseguts i els que preferien, a contracor, deixar passar el secretari i guardar-se la resistència pel mateix dia 1 d'octubre. Per desencallar-ho i evitar la imatge d'incidents, van tenir lloc converses entre els comandaments dels Mossos i de Policia Municipal, l'ANC i el tinent d'alcalde Miquel Samper. Les direccions del PDeCAT, Esquerra i la CUP n'estaven informades. Es va arribar a un consens que ningú no oposaria resistència i com a mostra d'unitat i solidaritat, molts dels que estaven drets es van asseure. L'operatiu d'escorcoll de l'empresa Unipost ha durat 12 hores. La jornada ha transcorregut de forma cívica i unitària fins a l'entrada del secretari judicial. Aquí, i sobretot a la sortida del material requisat, s'han registrat enfrontaments entre alguns dels concentrats i els Mossos d'Esquadra. La brigada mòbil dels Mossos va preferir entrar per dalt pel 22 de juliol amb només una trentena de persones concentrades. Els agents van desallotjar els qui no s'aixecaven voluntàriament, això sí, amb crits a la policia catalana i algun encarament puntual. Per evitar la sortida del furgó de la Guàrdia Civil carregat amb la correspondència electoral, els concentrats es van repartir entre els extrems nord i sud del carrer Mare Déu dels Àngels. Però els Mossos van preferir esquivar-los sortint pel carreró lateral del mig i seguint per un carrer Canonge Rodó en obres. Els ànims ja estaven encesos i desenes ja els esperaven al carrer Cervantes sense cap intenció de deixar-los passar. Hi va haver enfrontaments i els Mossos van repartir alguns cops de porra. Diversos agents es van haver de refugiar en un garatge particular. El coordinador de l'ANC a Terrassa, Mario Soria, destaca que aquest dimarts a Terrassa s'ha viscut la primera resistència pacífica per defensar el dret a votar dels catalans. També el portaveu d'Esquerra, Isaac Albert, valora la imatge d'unitat, civisme i defensa de drets i llibertats i qualifica de pura anècdota la breu càrrega policial de la sortida del material requisat. En canvi, Maria Sirvent, portaveu de la CUP, qualifica de desproporcionada i excessiva l'actuació dels Mossos i posa la mobilització d'ahir com a exemple de dignitat popular. Davant dels esdeveniments que estan tenint lloc aquests dies arreu de Catalunya relacionats amb les accions impulsades pel govern central per impedir el referèndum, el grup municipal d'Esquerra Republicana Més, Terrassa en Comú, PDeCAT i la CUP demanen a l'alcalde de Terrassa que suspengui i ajorni totes les comissions informatives previstes per aquests dies a l'Ajuntament. Segons Esquerra, la mesura ha de permetre facilitar a tots els càrrecs electes que ho desitgin destinar
els seus esforços en defensa de l'autogovern, les institucions catalanes i també la democràcia. Encara un apunt més sobre aquest tema. La taula pel sí ha convocat a la ciutadania aquest vespre a la plaça Vella per empapelar diversos indrets de la ciutat amb cartells animant a votar el referèndum de l'1 d'octubre. La convocatòria és a les 8 i també serà una protesta per les actuacions judicials dels darrers dies i especialment la d'aquest dimecres en diverses conselleries a Barcelona. La taula pel sí està formada per l'ANC, Òmnium i els partits sobiranistes. A principis de mes es va instal·lar al barri de les Fonts un centre de menors. S'hi van allotjar uns 20 joves d'entre 14 i 18 anys, la majoria d'origen magrebí. La convivència amb el barri, però, ha tingut problemes. En primer lloc, la Fundació, encarregada de gestionar aquest programa d'acollida de la Generalitat, ha posat en marxa aquesta residència en condicions precàries i sense els permisos adequats. En segon lloc, els nois s'escapen sovint del centre i han generat problemes amb els veïns, hi ha hagut robatoris de mòbils, intimidació als joves del barri i també inclús tocaments a algunes noies. Les queixes veïnals van forçar una reunió amb totes les parts, Generalitat, Ajuntament, veïns i policia. La Fundació va acceptar finalment el trasllat del centre, que es farà efectiu, com a molt tard, la setmana que ve. Tot això, què passa? Pues en 7, 8, 10 dies es crea una alarma, un alarmisme, tots els veïns, a veure, les mares no deixen ni els nens que vagin a l'escola, que agafen el tren, que anaven sols i els acompanyen, coses per l'estil. Tot això implica pues, bueno, un alarmisme que a les Fonts no existia. Si tú llegas a un barrio y dejas caer un proyecto de esta magnitud y a 20 chavales que están fuera de su lugar habitual, están fuera de contexto y sin hacer actividades dirigidas y sin estar, entre comillas, cuidados, lo que pasa es eso, es que el impacto en la comunidad es muy negativo y se produce un conflicto. Y es lo que nos encontramos. Nosotros llegamos a la Fons a una reunión con vecinos y había un conflicto muy fuerte, creado por la irresponsabilidad de un proyecto que no funciona y que no está bien hecho. En palabras del propio responsable de la entidad, esto se tuvo que hacer muy rápido porque de Gaia necesitaba que alguien acogiera a estos críos. Y claro, desde el ayuntamiento no vamos a consentir ningún proyecto tan mal hecho en ninguno de nuestros barrios. Nosotros creemos en la integración, tenemos muchos proyectos, apostamos mucho por la integración y por el trabajo con jóvenes en situación vulnerable, pero esto no es integración, esto es quitarse de encima a los chavales. L'Ajuntament de Terrassa vol una estratègia definida per projectar la ciutat al món. Aquest pla estratègic s'elaborarà a partir de tallers participatius que es faran al Vapor Gran. L'objectiu final és que Terrassa sigui més competitiva i que atregui inversions. Terrassa té els sectors de l'audiovisual, la cultura i el patrimoni, la universitat, l'hoquei i la salut, com els 5 àmbits en els quals la ciutat pot competir i promocionar-se internacionalment. A finals d'any, Terrassa comptarà amb un pla estratègic per construir un relat competitiu de ciutat i projectar la millor imatge de la ciutat al món. Així ho ha explicat en la Comissió de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat Juan Carlos Belloso, fundador i director de Future Place, l'empresa encarregada que des de fa més d'un any elabora el projecte. En l'actualitat, el projecte arriba a la seva segona fase amb tallers participatius que es faran fins a finals d'any al Vapor Universitari. L'objectiu final és que Terrassa sigui més competitiva en els seus àmbits, que atregui inversors exteriors per crear nous llocs de treball i, en definitiva, afavorir la cohesió social. Els representants dels grups municipals han estat d'acord en el que és essencial. Terrassa en Comú ha posat l'accent en que sigui la pròpia ciutadania la que defineixi quina ciutat vol, una reflexió similar d'Esquerra Republicana, que la mirada d'en fora hi afegeix una mirada interna per millorar el sentit de pertinença i l'orgull de ciutat. El Partit Popular ha demanat sobre les accions més tangibles i Ciutadans ha obert el focus més enllà de l'àmbit local. Belloso ha tancat dient que no es tracta tant de trobar un eslògan o un logotip, sinó de construir un relat potent amb una estratègia transversal de ciutat. Prendre begudes alcohòliques durant l'embaràs pot generar alteracions de tipus neurològic i físic en el fetus. Es tracta d'un grup de malalties conegudes com a trastorns d'espectre alcohòlic fetal.
La més greu és la síndrome d'alcoholisme fatal. Aquests infants poden néixer amb microcefàlia, poc pes i poca alçada, però el dany neurològic sempre està present. Els afectats desenvolupen trastorns cognitius i també de conducta de diversa consideració. En els darrers anys s'estan diagnosticant a Catalunya nombrosos casos, especialment entre les adopcions provenents de Rússia i altres països de l'est. L'Associació de Famílies Afectades per la Síndrome Alcohòlica Fatal ha organitzat un acte aquest dimarts a la tarda al Cinema Catalunya per donar-se a conèixer. També s'ha projectat el documental SAF Sueños Rotos de Martín Meisler, que aborda aquest tema. Aquesta diminuta criatura d'11 anys amb el comportament de 4 és la meva filla Diana, adoptada de Rússia. Ningú es va adonar que patia síndrome d'alcoholisme fatal. En aquesta època, encara 1 més 1 era igual a 2. El cotxe elèctric dels enginyers de la Politècnica continua aconseguint premis i reconeixements. A Montmeló ha batut el seu propi rècord d'acceleració. L'Eco RZ 2017 ha participat en totes les proves de la Fórmula Estudi en Espanya. El cotxe elèctric de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ha batut el seu propi rècord d'acceleració al circuit de Montmeló aquest mes d'agost. L'Eco RZ 2017 amb tracció posterior ha aconseguit recórrer 100 metres en 3,662 segons, dues mil·lèsimes menys. I vam baixar en dues mil·lèsimes del nostre rècord, que era 3,664. No ha estat l'única bona notícia de la competició de Fórmula Student Spain. L'Eco RZ 2017 ha participat en totes les proves i ha acabat segon en la COS Evan. La notícia menys positiva va arribar en la prova més dura de la competició, l'Endurance, 20 voltes al circuit, 22 quilòmetres. El cotxe, però, es va aturar per un problema electrònic a la volta número 18. Entre els moviments que pateix el cotxe durant tots aquests quilòmetres que ha fet durant la competició, van haver-hi un parell de coses que es van moure i va saltar una seta, que diguéssim, que va fer que el cotxe es parés. És per seguretat i va saltar i el cotxe va parar. L'Eco RZ 2017 va acabar en la segona posició del rànquing estatal a Montmeló, per darrere únicament de l'equip de la UPC de Barcelona. La temporada pro va començar a Austràlia al desembre, on l'equip va aconseguir la victòria en elèctrics. Així, actualment el vehicle és primer en el rànquing estatal i 13è en el mundial. L'equip, format per 23 membres i on més del 50% són nous, prepara un canvi generacional i també moltes novetats. Al maig es coneixerà la nova versió del cotxe, coincidint amb el 10è aniversari de l'equip. El monoplaça serà completament nou, fins i tot el nom, diuen, serà totalment diferent. I abans dels esports, us direm que un mes després dels atacs a Barcelona i Cambrils, la ONG Novact i l'Ateneu Candela han organitzat aquest dimarts un acte per reflexionar sobre quines mesures poden ser més efectives a l'hora d'evitar que aquests actes puguin repetir-se. L'Institut Internacional d'Acció No Violenta ha presentat l'Observatori per la Prevenció de l'Extremisme Violent, una plataforma de 172 entitats de la regió euromediterrània dedicada a oferir respostes efectives per prevenir aquests comportaments. En l'acte s'ha donat a conèixer el primer estudi de l'OPEP, Sense drets no hi ha seguretat, una anàlisi comparada de l'impacte en matèria de drets humans de la legislació antiterrorista a 15 països de la regió euromediterrània. El proper cap de setmana comença la Lliga a les divisions d'honor masculina i femenina d'hoquei. Per això aquests dies analitzarem les plantilles dels representants terrassencs. Comencem pel masculí del Club de les Pedritges, el Club Deportiu Terrassa. El Club Deportiu Terrassa vol fer un salt de qualitat aquesta temporada. Després d'acabar vuitè la campanya passada, mantenint la categoria amb molta solvència, el conjunt de Juan Mamás busca mirar amunt a la classificació. Per aconseguir-ho, l'equip de les Pedritges s'ha reforçat amb quatre incorporacions que incrementen el nombre i el nivell de la plantilla i que venen a cobrir les baixes d'Arol Artigas i Pep Rimbau. Són el defensa central de la selecció xilena, Juan Pablo Porcel, el capità de la selecció de Singapur, el davanter Enrico Eliz,
el migcampista Oriol Bach, que torna al club després de la seva estada a l'Atlètic, i el porter Albert Carnicer, procedent del júnior. Hemos conseguido hacer, traer digamos, un refuerzo por línea para compensar un poco digamos, no la ausencia de rotaciones, pero bueno, que hubiera más calidad en las rotaciones. Tenemos la posibilidad este año de poder rotar más, tener más jugadores que den el nivel en División de Honor A. Y bueno, y en ese sentido yo lo definiría como una plantilla compacta y creo que con un poco o bastante más nivel que el año pasado. Y bueno, este año queremos intentar ser un poco más ambiciosos, mantenerla, pero bueno, intentar mirar un poquito más arriba en la tabla. El Club Deportiu Terrassa, però, té un debut complicat amb un aspirant al títol de Lliga, el júnior de Roger Pallarols, que visitarà les Pedritxes aquest diumenge a 1:15 del migdia. I ens ocupem ara de l'Atlètic femení. L'equip de Can Sales va patir l'any passat per mantenir la categoria i aquest any ha renovat la plantilla amb 3 fitxatges estrangers. L'equip femení de l'Atlètic va aconseguir la permanència la temporada passada després de superar el tenis al play-out. No passar de nou per aquest patiment és el principal objectiu de l'equip d'Andreu Enric. Les de Can Sales, però, hauran de treballar partit a partit per assolir aquesta fita. El tècnic terrassenc ha fet una autèntica revolució a la plantilla. Fins a 9 baixes s'han produït a l'equip, entre jugadores que s'han retirat, d'altres que han marxat al seu país o a lligues més potents com la belga. A més, Cristina Escudé no s'incorporarà fins a la segona volta. Aquestes absències s'han cobert amb 3 fitxatges de fora. La portera holandesa Bea Derks, la seva compatriota, la davantera Sierou Frankema i la migcampista argentina Ivana Mazars. A elles s'han d'afegir l'inesgotable planter de l'Atlètic perquè jugadores del juvenil i del filial pugen al primer equip, rejuvenint molt la plantilla. No veig la plantilla amb més experiència perquè la mitja ens baixa bastant respecte a l'any passat i això és un hàndicap, evidentment. Penso que tenim qualitat, penso que a nivell de joc acabarem jugant millor que la temporada passada, però tenim el problema aquest de l'experiència. Aleshores, si sabem que les nenes sàpiguen rendir en situacions de màxima pressió i que creixin ràpid aquesta temporada, de ben segur que aconseguirem resultats millors. Només que aconseguim acabar en una posició millor que la temporada passada serà un objectiu important. El debut de l'Atlètic serà el sempre complicat camp del júnior diumenge a 1:15 del migdia. No deixem l'hoquei herba perquè aquest dimarts a la nit s'ha jugat a Can Sales el darrer partit del Campionat de Catalunya, competició que s'atura fins al proper mes de novembre. Ha estat l'Atlètic Polo en categoria masculina i que ha acabat amb empat a 1. Era el segon partit per a tots dos equips. Dani Malgós ha estat l'autor del gol dels de Dani Martín, mentre que Borja Llorenç ha marcat per als barcelonins. Després d'aquest empat, l'Atlètic suma només 2 punts a la quarta posició del grup A, fora de la lluita per entrar a les semifinals. El Polo, en canvi, és segon amb 4 punts, amb una victòria i un empat. El júnior continua encapçalant aquesta classificació amb 7 punts. L'oferta turística es consolida a Terrassa, ho demostren les xifres registrades als museus de la ciutat durant l'estiu. El juliol i l'agost s'han tornat a incrementar les visites. L'espai amb més reclam ha estat el Museu de la Ciència. També destaca l'èxit del Castell Cartoixa i la Casa Alegre. El nombre de visitants als museus de Terrassa s'ha incrementat un 26% durant els mesos de juliol i agost, respecte al mateix període del 2016. La xifra ha crescut en 4.229 persones, fins a arribar a les 20.362 aquest estiu. Responsables municipals expliquen que aquest augment respondria a la consolidació de la ciutat com a punt d'atracció turística de qualitat. Del conjunt, destaca el Castell Cartoixa de Vallparadís, que ha triplicat el nombre de visitants fins a superar els 4.000, perquè l'any passat va estar tancat el juliol. De la resta, destaquen petites variacions segons els edificis. Al Museu de la Ciència i a la Masia Freixa s'han mantingut els increments dels darrers anys. En el primer cas, s'ha arribat als 7.700 usuaris i en el segon, gairebé els 2.000. Els participants a les visites turístiques guiades també han crescut pràcticament en un 20% respecte al 2016. Se n'han fet un total de 54 per grups, amb persones majoritàriament de fora de la ciutat. Pel que fa al nombre de consultes a l'oficina de turisme, durant els mesos de juliol i agost se'n van registrar 1.177 consultes, una mitjana de 29 consultes diàries, que signifiquen un 10% més que el mateix període del 2016.
La majoria han tingut a veure amb turisme cultural, seguit de turisme actiu i de natura. Avui ho deixem aquí. Tornem demà a la mateixa hora. Que passin una bona tarda.